Con la gran satisfacción de poder dedicar fondos de los coloquialmente denominados planes a la mejora social y ambiental de Simal de la Vallina, y atendiendo a la solicitud de todo un pueblo representado por su alcalde, queremos para su uso y disfrute de toda la población la remodelación de la plaza, el aula de la natura y el área recreativa de la ciudad. Semana de Valentina. Bona nit. Veïns de Simat, bona nit a tots. En primer lloc, donar les gràcies als alcaldes
i a tots vosaltres que esteu així en un acte que jo crec que és importantíssim per al nostre poble i també per a la nostra comarca de la Valldigna. Anem a inaugurar, o hem inaugurat avui les obres de remodelació de la Font Gran, també l'Aula de la Natura i el Parc de la Ribera. Però pensem que la Font Gran és un dels emblemes més importants i un dels monuments més importants que té Simat. Jo el primer que vull dir és agrair al president de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, José Moragues, perquè vaig a dir-vos una cosa, sense el seu interès aquesta obra no hauria sigut possible. És una obra que vaig a dir-vos, al poble no li ha costat ni un duro, ni un duro. Ha sigut una obra que s'ha financiat en l'anomenat Plan Zapatero i el poble, tot el que vegueu i tot el que veureu per tots quan anem ahir al bord de l'As i a l'Aula de la Natura, veureu que ha sigut una obra molt bonica i amb molt d'interès. També volia agrair a tots els regidors i a l'equip de govern que han estat en companyia nostra, ajudant-nos, recolzant-nos i dient el que tenien que dir perquè aquesta obra fora l'important que ha sigut. Simat, possiblement mai, i vos dic, i és de veres, mai haver pogut tindre una obra com aquesta. Els diners que ha costat, si no haguera sigut per aquest interès del president de la Confederació, José Moragues. Li feia falta Simat, perquè durant dècades, possiblement durant centenars d'anys, s'ha vist la font de la manera que s'ha vist. Ha anat aterrant-se, ha anat refent-se, ha anat fent-se sense ningú projecte de ningú tipus. Però ara tenim la certesa que l'obra està ben feta. Ho podeu veure amb els vostres ulls. Podem opinar tots si ens agrada o no ens agrada, però la veritat és que el nostre entorn ha millorat moltíssim i la prova la tenim així davant de nosaltres. La Font Gran ara serà un valor afegit de Simat, un valor afegit que li donarà molt d'interès al nostre poble, que possibilitarà el turisme, que farà que la gent pugui vindre a Simat, perquè volem que Simat sigui un poble turístic, un poble que es dediqui al turisme i que produïsca riquesa. I la Font Gran, ja vos he dit que és un dels grans emblemes del nostre poble. També s'ha realitzat un parc de Ribera on podrem passejar, on podrem prendre el sol i on podrem llegir o veure els peixos allí tranquil·lament fins al bord de l'As. I una aula de la natura per a que els
xiquets, els nostres alumnes puguen estudiar el que és un ecosistema mediterrani, però no només els xiquets de Cirat, els xiquets de la Vallina i també del nostre país. Perquè no ens oblidem, estem envoltats per una vall que, com dia el rei Jaume II, el fundador d'aquest monestir i d'aquesta vall, és digna i volem que continuï així, que siga digna per a molts anys. Sols ens resta tornar a agrair al president Juan José Moragues la sensibilitat que ha tingut respecte del nostre poble i, com no, també vull agrair a tots els tècnics i treballadors de Traxa i de les altres empreses, Tomàs, que el tinc per el costat, que han fet possible aquesta gran obra. I, com no, també agrair als treballadors de l'Ajuntament que ens han ajudat tot el que ha sigut possible i a la banda de música que ens ha acompanyat per tot el carrer Major així fins a la Font Gran. Ara sols ens queda una cosa: disfrutar de totes aquestes obres, respectar-les i estimar-les, perquè són de Cirat, són de tots vosaltres i les hem d'estimar i les hem de respectar. Gràcies a tots i bona nit. I ara parlarà el president de la Confederació. Bona nit a tots. Alcalde, moltes gràcies. Corporació, altres alcaldes de poblacions lindants que estan per ací, amics, molts. Sabeu que jo soc de la Safor de Gandia, d'ací molt proper. Estem parlant de més de 150 milions de les antigues pessetes en actuacions així a aquesta població, tant en la zona de la Font Gran com en el riu, com en una aula que permetisca als jóvens i als majors dependre, saber, respectar i per tant valorar la natura, doncs lògicament va ser en detriment d'altres inversions. Avui m'he donat compte que va ser una decisió correctíssima. Va ser una decisió absolutament acertada. Si en algun puesto es mereixia que invertir en diners, és així. Si en algun puesto valia la pena recuperar coses relacionades amb l'aigua i posar-les al disfrut de la població, és evident que és així. Perquè està clar que el medi ambient n'hi ha que respectar-lo, n'hi ha que valorar-lo, n'hi ha que cuidar-lo, n'hi ha que deixar-lo per les pròximes generacions, però també n'hi ha que disfrutar-lo. N'hi ha que disfrutar-lo amb responsabilitat, en carinyo, n'hi ha que voler-lo, n'hi ha que saber que és història. I així estem veient al poble que realment vol, ha volgut i voldrà aquesta font i totes les actuacions que estem fent. Jo avui realment, des que venim passejant de l'Ajuntament, quan entrava
president a la plaça, poquet a poquet anar deixant de ser president de la Confederació i seguint un company més vostre, un ciutadà d'ací. El carinyo de l'alcalde i tota la corporació enseguida m'ho han fet. Per tant, estic molt a gust, estic molt satisfet. Crec que el govern d'Espanya està contentíssim i satisfet de fer també aquesta actuació. I alcalde, per tot el poble, disfruteu-ho, cuideu-ho i mos teniu a la vostra disposició per a que ho vulgueu. Enhorabona a tots. Ara sols mos queda dir una cosa que es diu sempre, queda inaugurada aquestes obres i anem a disfrutar d'un castell de focs artificials. Gràcies a vosaltres, a tots els veïnat, i anem a respectar-la i anem a voler aquesta font gran com sempre l'hem volgut. Bona nit a tots.